Genera. La paraula gràcies prové del vocable llatí gratia, que originalment significava lloar a altra persona sense més raons, i després va derivar en el que avui coneguem com a agraïment. Gràcies és una emoció que serveix per expressar gratitud i que utilitzem quan tenim un sistema de valors i comprenem el que significa donar i rebre. En definitiva, que ens necessitem mútuament. Les persones podem ser més generoses i reconèixer que l'ajuda mútua, la solidaritat i el treball en equip i per a la col·lectivitat són valors importantíssims per evolucionar com a societat. Durant el 2020, la societat ha demostrat la seva resiliència davant una situació mai viscuda, la pandèmia per la Covid-19. Així que, gràcies, Catarroja!